La millora de l'accessibilitat per a vianants i la supressió de barreres arquitectòniques ha estat una de les prioritats de l'Ajuntament en aquest darrer any. En aquest àmbit d'actuacions, una de les més importants és la que es du a terme al carrer Catalunya, que és un dels carrers més cèntrics de la vila. Una de les nostres idees era suprimir el màxim possible les barreres arquitectòniques dintre del municipi. No? Les obres al carrer Catalunya és una mica van en aquest sentit, mica en mica anar suprimint barreres arquitectòniques i a més millorar substancialment la imatge del municipi i sobretot del que és el seu centre històric. En aquest sentit hem iniciat a principis d'aquest 2018 aquesta obra que va enfocada en això, no? En millorar l'accessibilitat de tothom i millorar la imatge del poble. La intervenció comença al carrer Catalunya, afectarà el carrer de la Muralla i tot el que és la plaça del Carme. Pensem que serà una millora important que tindrem ja a mitjans d'any, suposo que les obres ja estaran executades. No? La inversió ronda els 100.000 euros, per tant és una inversió important i que bé, això, millorar una mica la qualitat de vida dels camprodonins i camprodonines.